¿Cuánto queda? JB, JM y Just. De hecho, pues ahora fue un cero. Oh. El paso. Informatius de Televisió de Mallorca s'acomiaden després de quasi 4.000 edicions. Ona Mallorca també fa en aquest moment el darrer butlletí. L'ENS s'apagarà a les 12 de la nit quan deixarà d'emetre programes. D'aquesta manera es posa punt final a quasi 6 anys de trajectòria on els informatius i el programa s'han procurat recollir tot el que ha succeït a Mallorca en la participació directa dels protagonistes.